perdó, vaig parlar amb Xavier mitja setmana passada, perquè Josep em va fer un cert amable xantatge i va dir allò, bueno, tu vindràs, perquè tot serà més interessant si vens tu. Vale. Vaig parlar amb Xavier i era evident que no solament m'havia de llegir el seu últim llibre, que no me l'havia llegit, sinó que havia de rellegir els dos anteriors i fer una mena de balanç. Per tant, és en aquest sentit que porto allò 1.000 pàgines de Xavier digerides des del dijous passat i, millor dit, consumides i en procés de digestió encara. I aleshores he pensat que el que tenia sentit, més que no pas una cosa que a mi em sembla un tràngol que ell és capaç d'abordar perfectament, tràngols més complicats, ell se'n surt airós, però fer una cosa que per a ell tindria un cert sentit personal. Xavier i jo ens coneixem, ell es va llicenciar de la UAB, és llicenciat per la UAB, dic això perquè la seva pàgina, la seva biografia en Wikipedia, que necessita ser desesperadament actualitzada, doncs apareix com a deixeble de la UB, i això va ser una transferència de la seva tesi, i jo vaig dirigir simplement per a comoditat, per no tenir que agafar l'horrorós tren que porta dels ferrocarrils catalans, que porta fins a Bellaterra. Bé, total, que ens coneixem des de l'any 85, dic que és l'any que ell es llicencia, i tenim una llarga amistat i una llarga tradició de discussió i debat. I per tant, jo li vaig fer la proposta i ell va sumar-s'hi amb entusiasme, crec, doncs a la idea de que en comptes de tenir que dir hola, soc Xavier Casals Meseguer, doncs hi hagués una mena de diàleg, una presentació de qui és, de què ha fet, que no fos la seva, que estigués fet per una altra persona, i que aleshores poguéssim passar a comentar l'últim llibre, que és un llibre molt potent, molt important, i els altres volums que acompanyen aquest llibre, que els tinc aquí al davant meu i ara els hi mostraré. Aquest és el llibre que venim en principi a presentar. És un llibre que surt a l'estiu? Al maig. Al maig, bueno, com si fos l'estiu, i és un llibre extraordinàriament revelador, del qual jo he après moltíssim, perquè, en cert sentit, a diferència de Xavier, jo visc aquest procés, aquests anys aproximadament del 72 al 82 o 83, que són els meus primers 10 anys de viure a Barcelona. I per tant, diguem-ne, jo els visc com un adult, no un militant, però sí proper a certs corrents, i en canvi Xavier ho viu com un infant, i per tant, o com un adolescent, i per tant la seva manera d'abordar-ho li dona un sentit i una qualitat narrativa que la meva experiència no havia mai sabut reconstruir i veure la interrelació entre coses que estaven succeint simultàniament a fora, al carrer, actes violents, atemptats, iniciatives, soroll de sabres, manifestos varis. La premsa i la televisió ens informa, també ens desinforma, en el sentit que hi ha molta informació plantada, molta informació que està plantejada per a orientar en un sentit determinat, i realment Xavier ha fet una feina extraordinària en aquest llibre de, si més no, és a dir, sense anar a altres mèrits que el llibre té, que ja comentaré, crear una narració que es pot llegir, que és coherent, que apunta interpretacions, idees, sobre el rerefons armat, el rerefons dels sectors violents durant l'etapa clau de la transició, és a dir, el final del franquisme,
el procés físic d'estabilitzar el canvi de règim fins a les eleccions del 77 i el període primer del 77 a les eleccions del 79, establiment de la Constitució, el 78, i el procés que porta al cop d'estat fracassat de febrer de 1982. I eventualment l'èxit socialista a l'octubre del 82 i el llarg felipat que segueix, que no està al llibre, però no m'estranyaria que fos el pròxim tema que Xavier assumeixi, perquè formen aquest primer llibre publicat en 2010, aquest segon llibre, l'Oasi català o l'Oasis català, Espejismo o realitat, 1975-2010, el segon llibre del 2013, El pueblo contra el parlamento, El nuevo populismo en España, 1989-2013, i el present, La transició espanyola, El voto ignorado de les armes, formen, al meu parer, una trilogia. I quan jo l'he proposat a Xavier, que ho anava comentant jo, és precisament perquè crec que ell no ho ha viscut així i li pot ser interessant veure reaccions d'aquest tipus, maneres de valorar i d'enfocar la seva obra, la seva trajectòria, que no són les seves. Doncs, és professor, jo no sé si la Rovira, jo crec que ho he somiat o vas tenir una breu... Jo vaig ser professor de la Rovira i Virgili amb un màster durant diversos anys. Vaig substituir en Pere Anguera. No ho he somiat, és el que jo recordava. Però, bàsicament, la seva docència està centrada a la Ramon Llull. Però s'ha de dir que Xavier, i això per a mi és un tema clau d'orgull, em va venir, demanava que li dirigís la tesi, el 85, i va dir allò, jo li vaig dir, nen, tal com estan les coses, i això ho dic per resonància amb el públic més jove aquí, pensa en la societat civil, pensa en el mercat existent, no pensis en el camí fàcil a la universitat, perquè aquest camí no el trobaràs a aquestes alçades. Per tant, si ell ha arribat a ser professor, primer a la pública, a la Rovira Virgili, amb màster, i després, d'una manera ara progressivament més solidificada, a la Ramon Llull, doncs és fruit d'una tasca personal de molts anys que no era una tasca funcionarial en el sistema clàssic universitari espanyol, sinó que partia d'una altra pista, d'un altre enfoc i d'un altre camí. Camí que puc dir que l'he impulsat jo, però naturalment l'impuls és l'impuls, el mèrit és totalment seu. Ell va ser durant bastants anys, al llarg dels anys 90, el cap de redacció de l'Avenç, i no perquè jo, que tenia relació amb la revista i en un moment determinat vaig ser fins i tot codirector, em fes res per influenciar aquest fet, i s'ho va fer ell tot solet, i després va inventar-se ell una revista d'història que va trobar financiació de Jesús Ullet i després comprada per l'Aixet, fins que allò, com passa sovint amb els invents, ell fou expulsat de la pròpia revista i la revista continua avui, si no m'equivoco, però diguem-ne amb una portada essencialment semblant. No m'he fixat perquè no podia llegir la microlletra. A més, la revista aviat va trobar que tenia un segon mercat a Mèxic i, per tant, evitava posar dates perquè revistes que es podien publicar aquí, diguem-ne en febrer d'un any, poguessin ser venudes en desembre del mateix any a Mèxic sense gaire xoc o gaire problema, sense que fos rebutjat. Jo plantejo això perquè això per a mi és el punt de partida per entendre Xavier com algú que s'ha fet al mercat, que ha après a escriure al mercat. Una de les coses que aquests llibres tenen és que són llegibles, de vegades són llegibles amb un punt d'esforç, és a dir, no són llibres alegres, lleugers, allò
El presidente Suárez entró, pasó la mano por su cabello y dijo, mira, Felipe, tenemos que... Sinó que ellos són, tenen densitat, tenen una extensa documentació, però també hi ha molts anys de passar-se articles infumestibles, articles que cent i mig infumestibles s'havien d'arreglar, i d'arreglar d'una manera que els autors no s'enfadessin, fins i tot, dic secrets, hi ha nombrosos pseudònims a Clio que li són atribuïbles, entre altres Enric Messeguer, que sempre m'ho prenc com Xavier Casals Messeguer, doncs m'ho prenc com un guinyo, un afectuós salut a mi. I l'altre és que és una persona molt potent i des de fa anys a la blogosfera. El seu blog, especialitzat en l'àmbit de partits d'extrema dreta, allò que avui dia es diu populisme, d'una manera sovint possiblement discutible, altres aspectes del passat més recent o la realitat política més immediata, són comentats amb una extraordinària pulcritud amb aquest blog. Per la meva estructural inèpsia d'avi amb mitjans digitals, doncs no he tingut facilitat per reproduir una plana del blog, però sí que reprodueixo l'últim tuit que jo vaig veure, perquè simultàniament hi ha la columna de tuits, amb els articles, és a dir, un blog molt dens, molt complicat, amb moltes coses, i deia, eleccions holandeses, Geert Wilders ha perdut, però la seva posició ha resultat reforçada. Això era el tuit. El tuit abans que els diaris, evidentment, allò 24 hores abans que els diaris a Espanya diguessin això. Per tant, allò, poca broma, és una persona extraordinàriament adaptada al medi del segle XXI i allò, aquest és el llibre que fa de la seva tesi doctoral. Es va posar a estudiar el món dels neonazis. Jo li vaig dir també, no facis, allò, no te'n vagis a fer temes que estan de moda entre historiadors, perquè aquests temes no serveixen per res, és a dir, no et posis, no t'enfadis amb el Ricardo, que tenim aquí un historiador econòmic, per dir, no te, allò, el preu de l'ordi al Noguera Pallaresa 1815-1848, perquè això és que interessa a 15 persones ultraespecialitzades, planteja't tema d'actualitat política, tema que sigui possible de convertir en llibre d'interès fora del mercat exclusivament acadèmic. I ell va entendre perfectament el missatge, va fer una tesi doctoral esplèndida a la UB, la qual jo dirigia des de fora, i que es va convertir en un llibre que realment va revolucionar els estudis sobre l'extrema dreta i el neonazisme a Espanya, Espanya i Catalunya. Va fer simultàniament, perquè és un home que treballa extraordinàriament bé i és molt productiu, va fer simultàniament una col·lecció activa aleshores de Plaça Janés, el mateix any, un llibre que derivava materials de la tesi i reflexions seves noves sobre el context del neofeixisme, separant així el fil del neonazisme que portava, diguem-ne, al voltant del tema de CEDADE com a grup, als anys 70, 80, 90, cap a la dinàmica global dels neofeixistes en un sentit més ample a Espanya. I era una col·lecció molt divulgativa que dirigia Rosa Regàs, va fer un llibre de divulgació sobre el feixisme, del mateix any. D'aquest bloc, jo considero el primer bloc d'obra seva, surten dos llibres posteriors. Ultrapatriotas, que és Extrema dreta i nacionalisme de la Guerra Fria a la era de la globalització, que és un llibre que en gran mesura agafa més coses, però en gran mesura està plantejant
la seva fascinació pel tema de Gladio, és a dir, per la idea de els mecanismes de construcció d'una resistència aliada OTAN en el cas d'una invasió soviètica de l'Europa occidental. Tema que va ser destapat i que va tenir moltes resonàncies a Itàlia, però que, com Xavier va poder demostrar, tenia implicacions directes a Espanya, a part d'altres parts d'Europa. I va fer un llibre sobre la dinàmica del conjunt nazi i neofeixista, neonazi, neofeixista i altres aspectes, arribant fins a les primeres manifestacions de xenofòbia, o del que es diu a la premsa xenofòbia i antiislamisme. Simultàniament, també va treballar a l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, de la UAB i de la Diputació, i va dirigir dos llibres amb participació d'estudiosos europeus, amb dos en anglès, Political Survival on the Extreme Right, i un altre en castellà, perdó, que és Partidos y Elecciones en Cataluña del siglo XXI. De tot aquest balanç i del bagatge de la seva experiència al que avui diríem el màster, quedava però un remanent d'interès històric i té, per tant, dos llibres, els dos francament bons, però aquest sobretot jo crec superlatiu, sobre tema més pròpiament històric. Fa el que jo crec que és el millor i més complet llibre de balanç per a la col·lecció de Planeta que aleshores dirigia, recorda'm el nom, Rafael Borràs, i va fer el que jo crec que és el millor llibre sobre Franco i tota la problemàtica dinàstica. I a instància de Borràs, fent joc amb Ramon Tamames, personatge que des del comunisme ha evolucionat fins a postures bastant conservadores, doncs va fer en una altra col·lecció, dit cara a cara, d'allò ideada o pensada per Borràs, era fer dues biografies de sentit ideològic contraposat del general Primo de Rivera. Per tant, té una obra de balanç historiogràfic en tant que està tractant materials que són d'aproximadament fa un segle, i té el que jo estic anomenant la trilogia: l'Oasis català, El pueblo contra el parlamento i el de la transició espanyola. I jo crec que això és la trajectòria global de Xavier Casals, que, allò, dit clarament, en 30 anys ha fet, o en 32 anys, ha fet una extraordinària quantitat de feina. Naturalment, em salto tots els articles i presento allò, el gruix de la seva obra en termes de llibres. És un home que té ara aproximadament 50 anys, hi ha un bagatge d'obra francament important. Per què considero jo que la trilogia, que dic jo, té un sentit comú? Perquè és un gènere, si Xavier aborda, començant amb l'Oasis català i passant per El pueblo contra el parlamento i després el de la transició, per fer un tipus de llibre que és molt complicat, a veure, molt fàcil i molt complicat de fer. Molt fàcil de fer, molt complicat de fer bé. Que és un assaig polític fet amb densitat historiogràfica molt treballada i molt recercada. Això significa que aquests llibres tenen un element de risc. És a dir, la tesi de l'Oasis català és que la visió forjada a la primavera del 36 sobre l'experiència de l'etapa republicana, idealitzant l'experiència de l'etapa republicana i dient que, comparat amb una Espanya a punt d'esclatar pels quatre costats, Catalunya era un oasi, aquesta visió era allò, el tòpic dominant de tant
el record de l'antifranquisme com, sobretot, el discurs que vertebra la transició de 1975 a 2010. I el que diu ell és que aquest oasi està a punt de saltar pels aires. No s'aguantarà. Aquest discurs desapareixerà. I, en efecte, de manera subtil ja des del 2010, però de manera totalment pública, amb l'11 de setembre del 2012, un independentisme que fins aleshores havia estat una força totalment marginal a la política catalana durant un segle, es converteix en el tema que ocupa l'escenari central a la política. En el segon llibre, El pueblo contra el Parlamento, el nuevo populismo en España, el que intenta Xavier és plantejar tots els moviments que van sacsejant la dinàmica política estable, bipartidista, i el joc monarquia-parlament des dels anys 80 fins al moment d'escriure. És a dir, durant aquest període, començant per allò, els herois del pelotazo, que ara tothom recorda però que estaven molt oblidats, el Gil y Gil, el relativament recentment finat l'andalú, el Ruiz Mateos, l'home de la vella, i el Mario Conde comencen amb l'exemple de personalització del discurs, d'un discurs que ell defineix com a populista i va seguint a través de múltiples corrents al marge del discurs principal, que van doncs, des de partits de nacionalisme regionalista uniprovincial fins als partits, les dinàmiques al voltant dels partits nacionalistes, dits nacionalistes, però són nacionalistes no espanyols, i els nacionalismes espanyols. I una de les grans... No és una idea de Xavier, no ho formula així, però diguem-ne que la trampa que caracteritza el discurs del PP en què distingeix el que és nacional del que és nacionalista. Clar, el que és nacional és nacionalista, també. No hi ha una fàcil discussió. I aleshores, la transició espanyola el que planteja és el tòpic, la manera fàcil de dir-ho en llenguatge periodístic seria els sòtans de les cloaques de la política de la transició. I com el que apareix com els grans moviments d'organitzacions reconegudes, allò que segueix de manera la premsa amb atenció, en paral·lel a les notícies de bombes, atemptats, segrestos, etc., doncs no formen dos camins desconnectats, sinó que formen un sol camí interactiu, molt complicadament interactiu, amb molts jugadors pel mig i de manera molt remarcable als serveis de seguretat espanyols, el que aleshores es diuen el SEDEC. Després serà el CSID i ara és el CNI. I allò, la importància d'aquest fenomen el podem veure en que doncs, l'escàndol de les últimes 72 hores són allò, trossos de converses telefòniques del anomenat rei emèrit, és a dir, Joan Carles I, parlant en 1990 sobre les seves amistançades o no, però les últimes cites són realment allò, cites absurdes, és a dir, són allò, hola Pepe, eres tu? Allò, són literalment, és Londres? Me oyes? Me oyes? Que això, la primera era de broma, la segona és real. Són coses que, uau, si estaven gravant això, allò, com, que bé invertien els nostres impostos. Doncs això és la presentació. Jo el que pensava era que aleshores Xavier, perquè parli ell directament, ens fes la seva visió del llibre i jo aleshores en tinc una sèrie de preguntes sobre el llibre i
com dic, la trilogia, i això donaria peu, potser, a participació de gent. Algun membre del públic ja m'ha dit que tindria ganes de preguntar, de demanar, d'intervenir. Bueno, moltes gràcies per la generosa presentació, molt generosa, i per l'assistència en aquesta hora tan inhòspita, perquè tothom té coses més interessants que fer en aquestes hores. Del llibre, que és aquest voluminós exemplar de, no sé si són 700 pàgines, 760, aquest llibre fonamentalment és un llibre que jo pensava fer quan vaig acabar La tentació neofascista en Espanya. El vaig acabar l'any 98. Jo, per fer neonazis en Espanya i La tentació neofascista en Espanya, havia parlat amb molta gent de l'extrema dreta. Aleshores, el que ells em deien no encaixava en la visió, per dir-ho d'alguna manera, més extensa de la transició. I aleshores vaig anar mirant altres elements, especialment en termes de violència política, ara parlo. Vaig mirar doncs, el que havia succeït amb el cas Escala, vaig mirar el que havia passat també amb els casos Voltor i Viola, vaig mirar el que havia passat amb el Papus, i sortia com un relat bastant diferent. Això va ser l'any 98. Aleshores, l'any 98, jo tot ho veia molt proper, els fets havien acabat de passar l'any 82, ara tot sembla molt recent. En aquell moment era tot com molt proper, les fonts eren molt limitades, perquè clar, eren pràcticament fonts orals, no tenies elements per contrastar, i aleshores ho vaig guardar. Jo crec que tenia com unes 150 pàgines fetes o una cosa així. Aleshores ho vaig guardar i farà uns anys, farà 3 anys, el llibre va tardar uns 3 anys i mig en fer-ho, mentrestant vaig anar guardant tot el que s'anava publicant sobre violència. Sortia un llibre del Grapo, agafaves el llibre sobre el Grapo i el compraves perquè si no desapareixia. I aleshores farà 3 anys vaig pensar que ja es podia fer per diferents motius. Desapareix i no es troba a les biblioteques. No, això és així. És a dir, sí, però és que com hi ha estudiants, estic enfatitzant aquest punt perquè entenguin en quin món els hi toca fer, no ja viure i treballar, sinó fer recerca. Aleshores, el que vaig... fa 3 anys vaig pensar que ja es podia fer perquè hi havia molt material. No era material d'arxius. De fet, jo crec que aquest llibre, materials d'arxius, encara m'hagués perdut molt més, perquè clar, si et deixen passar tots els arxius dels serveis d'intel·ligència, que és el CC, i et passen, doncs, jo què sé, 20 tones de documents on hi ha escenaris reals, escenaris suposats, rumorologies, fets veritables, etc., jo crec que encara estaria mirant-los, no? Aleshores, hi havia molts testimonis, moltes fonts, que eren fonts des d'antics ministres fins a càrrecs intermitjos, com podien ser l'Ortí Bordàs, fins a... figures rellevants a l'extrema dreta, figures rellevants a l'anarquisme, per exemple, un dels implicats del cas Escala, que van posar a l'explosiu, doncs han publicat a les seves memòries, també. Aleshores, hi començava a haver el que en podríem dir una massa crítica per començar a intentar contrastar tot això. I va ser quan vaig decidir fer aquest llibre, que aquest llibre té un punt d'inici, que és l'any 73, amb l'atemptat del Carrero, la violència obre les portes de la transició, i té un punt d'arribada que és el fracàs del cop d'estat del 23F del 81, la violència tanca la transició. Jo, mentre pensava aquest llibre, el feia mentalment, van anar sortint d'altres llibres. Hi havia una cosa que no encaixava, i és que en els relats canònics la transició, o els violents, surten los violentos, no? Eren com un obstacle que impedia que la transició arribés a bon port. Aleshores era com una minoria que no tenia pes, etc. Aleshores, farà cosa de 3 anys o 4 o 5 anys, van començar a sortir estudis que van quantificar el tema. I aleshores el tema, doncs, les xifres sortien ara, per no molestar-vos aquí, no sé si les tinc apuntades, però les xifres ja donaven a entendre una cartografia que era una mica més complicada. Perquè tingueu una idea, entre el 75 i el 82 hi van haver 504 víctimes mortals, i entre el 75 i el 83 hi van haver, entre ferits i morts, 2.663 víctimes. Concretament, la transició espanyola va ser la més violenta d'Europa, segons Francisco Veiga, tret de la romanesa. Aleshores, clar, hi havia, doncs, s'havia fet un pas. La transició ja no era pacífica, entre cometes, ni tan modèlica, sinó que havia estat molt violenta. Però aleshores, des del meu punt de vista, venia un altre pas, que era més difícil de fer, i més complicat, dius, val, si hi van haver 2.663 víctimes, quin impacte va tenir això? Perquè, òbviament, no es pot pensar que 2.663 víctimes no tindran cap impacte polític. Aleshores, a l'enfrontar aquest tema, hi havia una recerca feta, és una tesi doctoral que està molt bé, és d'una historiadora francesa que es diu Sophie Babie,
que està citada aquí bastament, i ella va fer la tesi doctoral sobre l'impacte de la violència política i aleshores ho quantifica tot. És un llibre extraordinari i no ho dic en cap mena d'ironia, no ho dic admirativament. I aleshores ella ja tens tots uns quadres on fa les víctimes per zones, per temporalitat, etc. I aleshores ella conclou que aquesta violència va tenir un impacte que va ser que la gent, simplificant, que en el fons això és el que ja em deia la gent d'extrema dreta, la gent quan hi va haver tanta violència va buscar el paraigües de l'Estat. I aleshores es va anar moderant tots els espectres i si mireu els resultats de les eleccions, els resultats de les eleccions del 77 és Aliança Popular i el Partit Comunista són petits, davant de l'UCD i el PSOE, però és que si mireu els resultats de les eleccions del 79 encara són més petits, o són molt similars. Aleshores, a Sofia Baví arriba amb aquest resultat. Jo, aleshores, què és el que aporto aquí? Entonces, ¿para qué escribir 760 páginas si la senyora Baví ja l'ha explicat? El meu tema és diferent. El meu plantejament veu del seu, i veu de tots els altres, però fa una cosa que és diferent. Jo faig una valoració qualitativa, que això és molt discutible i controvertit, i pots dir, home, jo no estic d'acord, però ara explicaré on vull anar a parar. Faig una valoració qualitativa, és a dir, no és el mateix un mort a Sevilla o a Màlaga que un mort a Barcelona, no és el mateix la massacre de Atocha que uns guerrilleros de Cristo Rey a Bilbao. Aleshores, el que faig és agafar els que jo considero els episodis centrals de la violència i també el que són els escenaris. Quan els escenaris la cosa no té molt secret. Només la violència només pesa a quatre grans escenaris. Un és molt obvi, el basc. I el basc en aquest sentit vol dir el País Basc, vol dir Navarra i vol dir el sud de França. A mi personalment el que més em va impressionar del sud de França és literalment el grau de descontrol que hi havia. Perquè si tu mires, em vaig mirar un llibre poc treballat, suposo que bastant amb una part important de fantasia, que és el de Xavier Zumalde, el cabra, el primer responsable del front militar d'ETA, que té dos volums de memòries, i explica, per exemple, que al sud de França, doncs, quan veien un cotxe, es feien dos grups amb walkie-talkies i aleshores es posaven a la frontera. I quan venia un cotxe matriculat d'Espanya, per la nit es feien senyals amb el walkie-talkie, el feien aturar i es presentaven com a policies espanyols. Si els del cotxe aturat s'identificaven al seu torn com a policies espanyols, ja havien begut oli. Aleshores, el Xavier Zumalde explica doncs, com havia desaparegut gent. Dius, això deu ser fantasia, diu, explica, i aquest va desaparèixer i va tornar a aparèixer al cap de pocs dies mort. I era cert, hi havia una crònica d'ABC que sortia que l'havien trobat amb els peus amb ciment armat i amb una navalla li havien marcat les lletres ETA. Per tant, això passava al sud de França. Aleshores, parlar de la violència al País Basc només és erroni, és tota aquella immensa taca. Aleshores, aquest era un escenari i aquest escenari no encaixa amb la tesi central del llibre, que això és l'aportació, és tota aquesta violència política, en lloc de desestabilitzar la transició i fer que anés pel pedregar, va fer que s'estabilitzés. El País Basc no. I encara avui estem parlant del desarmament d'ETA, que sí, que sí no, que sí vendrà. Aleshores, la gran paradoxa és la violència que desestabilitzava va acabar estabilitzant. Ara veurem com. Hem parlat, tornem als escenaris. Tenim el País Basc, tenim Madrid. Madrid és el gran aparador, és on hi ha els atemptats més sagnants del Grapo, és on el Grapo segresta Oriol, segresta Villaescusa, és on ETA també fa atemptats i és sobretot el gran escenari de l'extrema dreta. Hi ha un partit de masses en aquella època que es diu Força Nueva i fa unes grans concentracions que realment són molt espectaculars a la plaça d'Orient i per tant Madrid és el gran teatre. És allà on hi ha les exhibicions de l'extrema dreta demanant un cop d'estat i les aparents provocacions del Grapo i de l'ETA perquè hi hagi un cop d'estat. Després tenim Catalunya. Catalunya, com que la violència queda com molt, com es diu això, seqüenciada, no es percep la importància que té. Què vol dir queda seqüenciada? Aquí hi havia tres focus de violència. Un és la violència àcrata, i aquesta queda guillotinada, per dir-ho d'alguna manera, amb el que és l'atemptat del cas Escala a l'any 78. Perquè tingueu una idea, les jornades llibertàries que es fan al Parkway hi ha una assistència de 500.000 de persones, que és una cosa francament estimable a l'any 78, avui i d'aquí un temps. I a més, en aquella època hi ha una vaga de benzineres molt important, controlada per la CNT, i després hi ha diferents intents de reconstruir la FAI.
Aleshores, jo crec que tot això fa por al govern. Aleshores, a Catalunya tenim una violència d'origen àcrata, tenim una violència d'extrema dreta, penseu que aquí és on hi ha l'atemptat del Papus, no sé si algú el recorda, el Papus és una revista satírica, que ells en diuen, d'humor, fa molt humor polític, però també en fa de tota mena, i aleshores uns ultradretans que mai s'han identificat i el cas mai s'ha tancat, porten una bossa, la deixen al conserge i li esclata el conserge, el senyor Peñalver. Aleshores el conserge mor destrossat. Aleshores, l'extrema dreta aquí s'havia mostrat especialment activa. I hi havia un tercer focus de violència, que era l'independentista. L'independentista, paradoxalment, el coneixerem molt per Terra Lliure, però Terra Lliure farà propaganda armada. Abans hi ha un grup que es diu el Front Armat, el Front d'Alliberament de Catalunya, el FAC, que fa moltes accions, moltes, i arriba a matar sense voler un bon guàrdia civil, és a dir, posa un artefacte esclat amb un guàrdia civil a Sant Andreu i el mata, però el FAC no reivindica mai cap atemptat. Per tant, no té transcendència. Després hi ha un altre grup que encara és més particular i paradoxal, que és Època, que és l'Exèrcit Popular Català, que no es diu així, és un nom que li posa la policia, com també li va posar a OLLA, Organització de Lluita Armada, tampoc es deia així, li va posar la policia, suposo que tenia un diccionari de noms i els anava adjudicant. Aleshores, Època, és Exèrcit Popular Català, per mi és un grup francament estrany. Època salta a la llum quan posen un dispositiu, un artefacte al pit de Joaquim Viola, últim alcalde, i un altre, l'antic empresari d'Arcros, que era en Voltó. Aleshores se l'intenten treure i els hi esclata. Però Època no la coneix ningú, Època no sap ningú qui són, en el sentit més literal. Època fa atemptats a l'any 78, quan ja s'han fet eleccions, quan ja tots els partits són legals, i atenció, vol recaptar més de 300 milions de pessetes. No són atemptats polítics. La gran pregunta d'Època, que avui en dia no s'ha respost i que jo ho deixo aquí en el llibre, i que no ho entén ningú, és, Època va, perquè tingueu una idea, Època és una organització armada clandestina que no genera cap document. L'únic document que genera és un document de 4 pàgines mecanografiat que no té còpies. I aleshores, Època, a més, no es diu Època, li diuen la casa. Arriben a tenir pisos francs, arriben a tenir un petit hospital clandestí, arriben a tenir dipòsits d'armes, arriben a planificar atemptats i no n'executen mai cap. Per què va servir tot això? Per què es volien tants milions de pessetes l'any 78? No se sap. Hi ha diferents explicacions, ara no hi entrarem per si algú té curiositat, però diguem-ne que tenim un escenari que és Madrid, un escenari que és el món basc, l'univers basc, un altre que és Barcelona i després hi ha un escenari que jo afegeixo que no és important per la violència directa que genera, que ho és, sinó també per l'amenaça política que va suposar, que és les Illes Canàries. Les Illes Canàries avui en dia dius, bueno, ¿y eso qué pintan? Si allà sempre és verano, quan llega invierno. Fonamentalment, a les Illes Canàries hi havia un moviment independentista molt minoritari, que era l'MPAIAC, el Movimiento para la Autodeterminació de l'Arxipiélago Canario, que liderava un advocat que es deia Antonio Cubillo, vinculat inicialment al Partit Comunista d'Espanya. Per què va ser important l'MPAIAC? L'MPAIAC és important perquè hi ha un moment que és una gran amenaça interior i una gran amenaça exterior. La gran amenaça exterior ve donada perquè l'MPAIAC es converteix en un peó de la diplomàcia algeriana i aleshores, literalment, l'OUA està donant suport obert i arriba a estar a punt de plantejar-ho a l'ONU que les Canàries s'han de descolonitzar. Si l'ONU declara que les Canàries són un territori colonial, això tenia molt mal pronòstic. I fixa't quines coses, 7 dies abans que Antonio Cubillo anés a Nova York, segons unes versions 3, segons unes altres versions 7, no ho he pogut comprovar perquè el tercer volum de les memòries d'Antonio Cubillo no es va publicar mai, que era el més interessant. Doncs entre 3 i 7 dies abans que Cubillo anés a Nova York a declarar davant de l'ONU, dos sicaris finançats i emparats des del Ministeri de l'Interior doncs van intentar assassinar Antonio Cubillo. Li van clavar un ganivet i el van deixar dessagnant-se davant de l'ascensor. Aleshores, la gran amenaça era externa, però també la gran amenaça de l'MPAIAC era interna per una catàstrofe. L'MPAIAC va fer allò que se'n diu propaganda armada, que és anar posant petardos. Amb tan mala pata que va posar un petardo en una floristeria de l'aeroport de Tenerife. Aleshores, va crear pànic, van desviar el tràfic a l'aeroport de Los Rodeos i aleshores això va provocar
una col·lisió entre dos avions que va ser el major accident aeri de la història fins al moment, més de 500 morts. Aleshores, clar, quan tu tens aquí 500 morts d'un accident aeri i aquí tens la diplomàcia algeriana que va donant corda a l'MPAIAC i l'MPAIAC està a punt d'aconseguir que les Canàries siguin un territori declarat un territori per descolonitzar, això creu un conflicte important. Aleshores, des del meu punt de vista, hi ha quatre grans àrees. Tot el que passa fora d'aquestes àrees és irrelevant en termes d'influència política. És important, però és irrelevant perquè no afecta a l'evolució general. I aleshores són aquestes quatre grans àrees i després hi ha una clara cronologia. Comença l'any 73 amb l'atemptat de Carrero. L'atemptat de Carrero, us hi podeu estar, podeu fer diverses tesis doctorals i podeu fantasiejar sobre si des de dins del règim el van incitar, si des de dins del règim ho van tolerar, si Carrero va ser assassinat per antics sectors del règim, etc. Podeu Hi ha coses que, francament, quan les estudies tenen suquer. Per exemple, els membres de l'escamot d'ETA, tot això ho recull el llibre que es va dir Operación Ogro, es deia Operación Ogro perquè les celles de Carrero els hi recordaven un ogro, doncs van estar-se, crec que són 6 mesos per Madrid. I allò, la ironia ve que quan anaven al supermercat, com que parlaven tots allò amb un accent molt tancat, deien al supermercat, literalment, mira, ja vienen aquí los de ETA. I eren els de ETA. I aleshores, clar, tu dius, bueno, passat el temps, dius, i com va poder ser que passés tot això? Bueno, era molt senzill. Com van trobar on vivia Carrero els de ETA? Pues, anaves, agafaves un llistit telefònic, ja el tenies. Aleshores es van quedar bastant sobtats. Hi ha punts foscos en tot el que va passar a Carrero. Hi ha punts foscos, però sobretot el gran problema de Carrero és que ell no va prendre mai precaucions de seguretat. Ell deia, el destí, ell era un... Es caracteritzava sobretot per una lleialtat aferrissada a Franco. Hi ha un acudit que per mi és bastant descriptiu, que és Carrero va ser sempre... Carrero va estar al servei de Franco pràcticament des dels anys 40. Hi ha un acudit que és bastant descriptiu, que el Franco li diu al Carrero, diu, Carrero, què hora és? La costa et manda excel·lència. Jo crec que això et defineix bastant la idiosincràsia dels dos personatges. No? Aleshores, Carrero, una vegada ETA aconsegueix matar a Carrero, que ho fa en un moment de gran debilitat, això obre les comportes de la transició. Hagués estat igual la transició en Carrero viu? Aquí podeu trobar les respostes que vulgueu. Jo crec que no, però hi ha gent que diu, no, això és molt fàcil, això hagués estat possible, però fixeu-vos, hi ha dues respostes que per mi són molt indicatives. L'ex-rei Joan Carles, hagués passat el mateix en Carrero viu? Diu, sí, ell hagués plegat, etc. Pilar Urbano a la reina, hagués passat el mateix en Carrero viu? No, no els hagués deixat pas fer res de tot això. Què va passar? Quan Carrero és assassinat, tot el règim fa implosió, aleshores entra doncs, tot en un túnel, Arias Navarro és una persona imposada des del Pardo, aleshores és un govern d'individualitats, tothom espia tothom, totes les converses són gravades, Arias és un personatge que ve de la Direcció General de Policia. El control que hi ha des dels serveis d'informació és bastant relatiu. Hi ha un testimoni, un excomissari, perquè us feu una idea, no entrarem en això, però diguem-ne que al treure Carrero tot el règim trontolla i per tant no se sap molt bé què hagués pogut passar. Però perquè tingueu una idea de com funcionava tot, els serveis d'informació hi ha un moment que decideixen fer un parany a ETA i per fer un parany a ETA, segons un excomissari que utilitza el pseudònim de Daniel Abad, utilitzen el mateix president. Saben que el president Arias té una amant al Pedret, em sembla que és, i aleshores els caps de setmana o en determinats moments va veure l'amant. I informen a ETA perquè vagin allà. Per tant, això et dona una certa imatge del descontrol. Una vegada eliminat Carrero, el règim es trenca i a partir d'aquí s'inicia un nou reequilibri intern. Des del meu punt de vista, què passa? Fonamentalment hi ha diverses dinàmiques. Una és, el nou estat es troba amb uns problemes de violència molt importants, però per acabar amb aquests problemes de violència té l'aparell policial que tenia el franquisme. Per tant, tot l'aparell policial del franquisme es reconverteix. El gran heroi de la transició, el gran heroi policial de la transició és el comissari Conesa, expert en infiltracions en el comunisme. Aleshores, allò hi ha un gran reciclatge dels antics cossos policials, un gran reciclatge dels serveis d'informació i... Penseu també que Carrero és el que crea els serveis d'informació. Els serveis d'informació a Espanya neixen a l'any 68, perquè hi ha por que hi hagi un maig del 68, inicialment depenen del Ministeri d'Educació, són uns serveis d'informació molt primaris, perquè tingueu una idea,
la primera idea dels serveis d'informació és agafar guàrdies civils i posar-los de vedeles en les universitats. Claro, todos con su mostacho, su pelo corto y sus maneras poco fines van fer que fossin identificats ràpidament. Però Carrero agafa els serveis d'informació, els posa sota la seva tutela i els comença a professionalitzar. De tal manera, per exemple, Carrero, que al marge de ser un integrista i un reaccionari, era una persona lúcida, va demanar fer un mapa dels xanxullos, no? Allò, anem a veure els xanxullos del règim. I aleshores, dins dels xanxullos del règim, els informes són bastant precisos. Carrero és una persona tan honesta que sus bolígrafos Vic duraven fins que s'hi acabaven. Al mapa dels xanxullos hi ha una fitxa, una de les que he trobat reproduïdes, que diu José María Ruiz Mateos, un empresari muy simpático. Nadie sabe de dónde sale el dinero que utiliza. Estem parlant de l'any 73-74. Aleshores, durant Carrero tenim tots els elements que després donaran vida al que és el procés de la transició, que és els serveis d'intel·ligència, ETA, que comença ja a generar una resposta armada. En aquest sentit, la guerra bruta contra ETA, el que s'ha anomenat la guerra bruta, comença ja en vida de Franco. I, de fet, el primer gran objectiu dels que fan la guerra bruta és matar els que van matar a Carrero. És a dir, la lluita per matar Argala o ocuparà un temps important del servei d'intel·ligència. I després ja hi ha tot el que seran els grups d'extrema dreta infiltrats des dels serveis d'intel·ligència i els diferents grups de l'oposició. Quins són els altres moments importants que jo trobo? Fonamentalment hi ha els fets de Montejurra, que no sé si els coneixeu gaire, el maig del 76. Són uns fets extraordinàriament confusos, on hi ha una facció de carlins, que és la del moviment que lidera el príncep Carles Hug de Borbó-Parma, que són carlistes autogestionarios, i una facció de carlins en presència de neofeixistes italians, neofeixistes francesos, etc., armats des de la Guàrdia Civil, amb una intervenció molt confusa de Fraga, que es salda amb un enfrontament Montejurra, perquè tingueu una idea, és el Montejurra, que està a Iratge, davant del monestir d'Iratge, i és un lloc on els carlins cada any, pel maig, pugen a fer una romeria en record de la Guerra Civil. Hi ha un via crucis i quan arriben a dalt fan una missa. Aquell any els carlins d'extrema dreta s'han instal·lat a dalt i hi ha enfrontaments a baix, el que en diuen la campa, i enfrontaments cap dalt. La meva conclusió, després d'haver mirat tot el que s'ha publicat, és que jo crec que fonamentalment allà s'anava... És molt difícil saber el que va passar perquè el dia de Montejurra són uns fets extraordinàriament confusos, hi ha molta boira i pluja, niebla i lluvia. No es veia a més de 10 metres. Aleshores hi ha trets, intercanvis de trets, i la meva conclusió, que trobo molt versemblant, és que probablement van voler assassinar el príncep Carles Hug de Borbó-Parma perquè al maig del 76 la línia dinàstica a Espanya encara no està molt clara. Aleshores allò és... L'objectiu no és tant acabar amb el carlisme, sinó que és acabar amb el... Però això és una opinió, i així ho plantejo. Però el que més em va impressionar és que 15 dies, entre una setmana i 15 dies després, això no hi ha més fonts que un llibre i el que van publicar dos policies implicats. Hi ha dos policies implicats, dos policies del cos de Madrid que reben l'encàrrec dels seus superiors d'anar amb un homenatge al Tirno Galván, el líder del Partit Socialista Popular, un homenatge que en realitat és la presentació encoberta del partit, i deixar dos grans bosses amb explosius per fer una massacre. Això es diu Operació Benvenida. Aquests policies es neguen a fer-ho i tenen problemes. Clar, si a l'any 76 s'hagués matat a Carlos Hugo i s'hagués matat o s'hagués produït aquesta massacre, jo crec que la sortida del règim hagués estat una altra. L'altre gran moment de crisi, que no ens hi extendrem gaire perquè és el més conegut, és la massacre de Totxa. La massacre de Totxa amb tots els prolegòmens, que francament n'hi ha alguns extraordinàriament sorprenents per tothom que situï, crec que els fets, l'espiral que portarà el 24 a la nit del 24 de gener, que és la massacre de Totxa, que uns tres ultradretans entren amb un escamot, amb un despatx d'advocats laboralistes, que tenen dos seus, amb una d'elles treballava Manuela Carmena, per tant no va quedar implicada, a l'altra sí. Tot això comença amb els segrets d'Oriol. Oriol, José María d'Oriol, que està implicat amb els fets de Montejurra, és membre del Consell d'Estat, és un personatge extraordinàriament important del règim, és segrestat pel Grapo. Això marca una temperatura ascendent, això passa, crec que és el 11 de desembre, la vigília del referèndum de la llei de la reforma política, això passa l'11 de desembre del 76, però el més sorprenent des del meu punt de vista és que buidant tots els testimonis,
és el testimoni d'Ortí Bordàs. Ortí Bordàs és el secretari de Martín Villa, que és el secretari del ministre de l'Interior. I ara veuran vostès on vaig. Ortí Bordàs explica que uns dies abans de ser segrestat José María Oriol, el gendre de José María Oriol, el truca i li diu, puc parlar amb tu? Diu, m'espera a baix amb una moto. I aleshores em diu, escolta, tinc por que al meu sogre li passi alguna cosa. Voldria que reforcéssiu la vigilància policial. Tinc por que li passi alguna cosa com un segrestament, un atemptat, etc. No reforcen la seguretat i Oriol és segrestat. Què sabia el seu gendre? Una intuïció. És estrany. I aleshores ja passem, després de la setmana tràgica de Madrid, que ens podríem estendre molta estona sobre l'atemptat de Totxa, passem ja als crims de l'any 78, que són els del Papus, és el cas Escala, és el cas Escala, és els casos d'època, i després ja tindríem, finalment, el que jo anomeno temps de golistes i pretorians, que és l'intent de cop d'estat del 23F de l'any 81. Aleshores, per mi el més interessant en analitzar el cop d'estat del 23F de l'any del 81 és fonamentalment perquè l'expresident Josep Tarradellas es va implicar tant en el que es deia l'operació armada, que era el que també es deia un golpe blando. En Josep Maria, l'expresident Tarradellas està allò implicat fins a les celles en tots els moviments que han de portar amb un govern de concentració nacional presidit per un militar a Madrid. Per què ho va fer? Sincerament, no ho sé, només ho puc constatar. I aleshores acabo. On vull anar parant tota aquesta disquisició? Si anem repassant tots aquests atemptats, els fets de Montejurra l'any 76 van servir per anul·lar el carlisme com a alternativa dinàstica. Els fets de Totxa, que inicialment va ser una massacre d'advocats comunistes, van portar a la legalització del Partit Comunista. El cop d'estat del 23F de 1981 va portar a la vacuna, entre cometes, de tots els cops d'estat, i si havia d'afeblir la monarquia encara la va deixar més forta. L'atemptat del cas Escala va guillotinar el moviment llibertari, l'atemptat d'època va criminalitzar el moviment independentista, l'atemptat del cas del Papus va criminalitzar tota l'extrema dreta. Aleshores, si mirem els efectes de la violència, fonamentalment, pràcticament, excepte en el cas d'ETA, es van anar tornant sempre contra ells. Aleshores, això és el que explico en el llibre. El llibre poso totes les fonts que he trobat, consigno totes les hipòtesis que hi ha, encara que siguin totalment inversemblants, perquè prefereixo que sigui primer el lector el que tregui les seves pròpies conclusions, que sigui el lector el que vagi a la font, i després perquè coses que ara semblen anecdòtiques a posteriori tenen molta importància. A mi m'ha passat. Per exemple, i amb això acabo, la cosa que em va cridar més l'atenció és la nit del 24 de gener, la nit del 24 de gener i el judici del cas Atocha, i amb això acabarem, però per mi és molt il·lustratiu de com les fonts de la història es van tornant selectives. On vull anar a parar? La nit de l'atemptat del cas d'Atocha, explico això molt breument, no sé si coneixeu vosaltres l'atemptat del cas d'Atocha. L'atemptat del cas d'Atocha és uns advocats que estan sobre les 10 de la nit en el bufet, entra un escamot de tres homes d'extrema dreta, tres pistolers, aleshores un es queda a l'entrada, un entra encara tapada i un entra encara destapada. El que entra encara tapada es dedica a regirar arxius. Hi ha dues interpretacions d'aquest fet. Una és que vol destruir-los, l'altra és que se'ls vol endur. El que se'ls vol endur ho diu un supervivent. Aleshores, el que té la cara destapada, en un moment determinat, es diu que perd l'equilibri, perd els nervis, identifica amb algú i comença a disparar i mata els advocats. Fins aquí la massacre de Totxa, un dels assassins aconsegueix fugir. On vull anar a parar? Hi ha dos fets que són molt interessants, i és que tot això quede com una resposta de l'extrema dreta amb una vaga del transport. Però si al mirar la premsa, surt una crònica que després es perd en la noche de los tiempos, crec que és una nota de l'agència EFE, que diu que aquella nit, no sols s'assalta el bufet d'advocats, sinó que s'intenta assaltar d'altres llocs, locals feministes, un local de la UGT, etc. Per què és rellevant aquesta informació? Doncs és molt rellevant per una senzilla raó. Aquella nit no estem assistint a una venjança espontània de l'extrema dreta, sinó que ja hi ha un moviment de més abast que hagués pogut tenir unes altres conseqüències. I la segona, del judici de Totxa, de la massacre de Totxa, pràcticament ha sortit ara un llibre publicat pels germans Pérez Reverte, però el més interessant de tot és un quadernillo que es diu del Francisco Gor, del Paco Gor, que es diu El juicio de Totxa, que enquaderna totes les seves cròniques judicials del judici de Totxa. I aleshores allà surten coses bastant
impactants, i és que, per exemple, hi ha un policia que ara està reclamat per la justícia argentina, que es diu González Pacheco, conegut com Billy el Niño. Aquest policia inicialment és identificat pels autors del crim, pels implicats, com a amic, i després se'n desdiuen. S'ha de dir que el dia que va declarar aquest policia l'acompanyen 30 inspectors que es posen entre el públic, que deu ser un element intimidatori important. I al marge de les anades i tornades acaba amb l'última etapa, que també es perd en la noche de los tiempos, el supervivent de Atocha, ho dic perquè a vegades busques les fonts i les fonts no hi són, el supervivent de Atocha, un dels que va sobreviure, explica, diu, s'ha sabut tot el que hi va haver a Atocha? I diu, no. Diu, no s'ha aclarit mai la trucada que va fer un dels implicats a Muebles la Orga. I aleshores tu busques i dius, què és Muebles la Orga? I aleshores diu, vaig trobar dos línies així, crec que és a l'ABC. Muebles la Orga. Muebles la Orga és una entitat aparentment vinculada amb un servei d'intel·ligència que està en un edifici del Ministeri de Defensa. Desapareix al cap de poc temps dels fets de Atocha. Aleshores, per què explico això? Perquè a vegades la nota esdevé central. I el que la història després ha filtrat, quan ho tornes a recuperar al cap del temps, té un protagonisme. M'he extès molt en parlar de tot això, però bueno, si fa 700 pàgines has d'explicar alguna cosa, no? I sobretot he posat totes les notes perquè tothom pugui criticar el llibre, tot això són notes i bibliografia, i puguin fer la crítica que vulguin, però que no, que sóc un indocumentat. És l'única cosa que deixo. I amb això acabaríem aquí tot aquest... Doncs... Bé, m'està sortint el constipat, escoltant-te. Però... Jo penso que els dos grans encerts del llibre són la reflexió sobre Canàries, que fa que tota la visió que es té de la violència, de la dinàmica de violència, es situï en un marc molt més clarament de política exterior, amb implicacions interiors, és a dir, tots els jugadors interiors són conscients d'una dinàmica de pes exterior que en el relat habitual provincià, volem dir provincià d'Espanya, doncs s'oblida, no es té en compte, com tu mateix ara acabes d'assenyalar. I la segona idea és la reflexió sobre Tarradellas, la vam comentar llargament durant molts anys, però que aquí a l'explicació les Tarradellas i la solució armada, perquè aquí també has simplificat lògicament i no has entrat en el fet que el llibre deixa molt clar que l'Elefante Blanco és en efecte armada i per què és armada i per què durant mesos s'està preparant aquesta intervenció. O com a mínim documentar el fet que s'està preparant aquesta intervenció contra Suárez i en reflexe de les tensions internes a l'OCD, en el partit oficial governamental, el Centro Democrático. No has explicat tota la dinàmica, has fet una al·lusió verbal, tota la dinàmica del gaullisme. Armada com a gaullista, armada com a gaullista, personatge que està físicament en els contextos francesos, en els moments decisius del 58 i el 61, és a dir, del cop d'estat de Gaulle i després del cop d'estat de Salan i els altres generals de la Junta del G contra fracassat cop contra de Gaulle, que produeix l'activitat terrorista de l'OAS, que és potser el terrorisme europeu de principi dels anys 60 més espectacular. Doncs hi ha alguna... Allò, pla punyetero per indicar que no tot és pur elogi. Hi ha un detall que jo trobo extraordinàriament representatiu, que no esmentes i que hagués reforçat extraordinàriament el teu argument, que és que una vegada de Gaulle dimiteix i abans de morir, és un temps molt breu, viu molt poc temps, fa un viatge a Espanya i
té una llarga i carinyosa i amistosa entrevista amb Franco, en el qual, en la versió oficial almenys, estic segur que amb el tipus de documentació que hi mous, contrastant versions i trobes implicacions, perquè allò es troben de general a general, és un moment que hi parlen d'experiències en comú, s'entenen molt bé, surt molt bé de, diguem, del comentari de De Gaulle, escandalitza molt, hi ha molta protesta a França, com s'atreveix, tal. De Gaulle fa el seu gest típic de passar olímpicament de tot el tema, però diguem-ne que tenen una conversa política llarga, no protocolària, privada, i que això té fortíssimes implicacions per tota la mitologia de les esquerres espanyoles, perquè el gaullisme, en tant que el moviment de la França lliure, està confegit en el context de l'any 40, de la invasió alemana de França i la desfeta de la Tercera República, per republicans espanyols. Republicans espanyols que estan, en gran mesura, a la legió estrangera, i que no cal sobrevalorar-ho com tendeixen a fer les fonts espanyoles. És a dir, a l'any 39 la legió estrangera s'omple d'espanyols, com s'havia omplert l'any 19 i 20 d'alemanys, i com se tornarà a omplir l'any 45-46 d'alemanys. És a dir, és gent que té una experiència de guerra, que no veu com sortir-se'n en un context civil, que ser exiliat a França és molt complicat i, per tant, allò s'hi fiquen. Però l'operació de Narvik, tota la carrera del general Leclerc, és a dir, el Birhakeim, fins a l'entrada famosa dels tancs francesos a París, tancs que, com no poden portar senyals republicanes, diuen Guadalajara, Don Quijote, etc. Doncs tot això fa que la ressonància d'aquesta visita sigui molt gran. I a més, jo crec que el mite de la resistència que confegeix De Gaulle, és una idea que va desenvolupar molt lúcidament Sánchez Cervelló, és que allò, De Gaulle construeix una síntesi sobre la resistència en el context del 44, no en les dinàmiques anteriors, ni en la dinàmica d'Argel, a partir de la invasió angloamericana a Casablanca, novembre del 42, sinó el 44, aprofitant que la policia, per exemple, de París s'hi aixeca i es fa un aparent aixecament a París contra els alemanys, que estan en franca retirada, permet fer que el discurs de que els francesos, la França lliure de l'exterior, De Gaulle i la columna Leclerc, les forces franceses de l'interior, és a dir, els comunistes, l'FFI, i a l'aparell de Vichy, o pitjor, els aparells policials que han estat col·laborant amb l'ocupació, tots han participat a la resistència i, per tant, aquí no hi ha hagut col·labors. Els col·labors són quatre i els judicis són a unes escasses figures polítiques i, sobretot, a periodistes que es destaquen. És una idea de Paxton, que els periodistes són els que paguen per el preu polític. T'insisteixo en això perquè dones una gran importància a la construcció del gaullisme, d'una opció gaullista, però no l'acabes de definir, perquè fas una tasca molt... El teu estil de treball és de treball molt documentat, crear una seqüència narrativa plausible, la qual tu poses en peu molt clarament els punts de dubte, però evites fer anàlisi interpretatiu a fons, o el fas en una frase ràpida i continues. Per tant, allò, hi ha moments en què el lector diu... No, allò, dona'm una mica més. Accepto la crítica. De fet, jo aquest fet no el coneixia, l'entrevista. És, jo crec, realment, és a dir, és realment important. Uh-huh. Sí, estic totalment d'acord. Perquè, a més, és un moment en el qual Franco està, contrari a la imatge que tenim de l'esquerra, que està gagà, que l'any 75 hi ha el complot judeo-maçònic, bla, bla, doncs, a finals dels anys 60... és una cosa que van posar en Vega i Àngel Duarte, el llibre de la Guerra Freda, fa una carta d'una lucidesa política a Lyndon Johnson. Jo, miri,
vostè no està portant això bé. Aquests del Vietcong són nacionalistes. Cal que ho plantegi d'una altra manera, etc etc. Document polític molt interessant. I, per tant, no és un carcamal gagà, sinó que és una persona amb capacitat d'anàlisi política. Ningú malinterpreti i diu, està defensant a Franco. No. Òbviament no. Però diguem-ne que estic intentant historificar. I em sembla un punt perquè em sembla que hauria de callar-me, deixar-te contestar, però ho complico i ho faig més gran. És a dir, combinant-lo, la idea de Canàries és absolutament convincent i clarificadora. Per a mi la transició espanyola com a llibre té dues parts. I molt clarament una mena d'estructura de dues parts. Una, que és la dinàmica de violència, com es creix en tots els eixos, tal com tu has descrit aquí, molt sintèticament, però en el qual l'element real d'innovació, més enllà de detalls, sinó de macrointerpretació, és el paper de Canària, que ho transforma tot, i després fas una reflexió sobre com tota aquesta violència està afectant els militars, que és un fil, que és el fil que lliga les parts del llibre, fins que els militars comencen a jugar, a realment plantejar-se una opció, que serà la dinàmica golpista que porta el 23F. I fins a quin punt això és una opció realment política i no merament d'amenaça reaccionària d'uns militars militaristes, valgui la redundància. Aleshores, aquí és on planteges la idea de golisme. Però no defineixes, o acabes de definir mai, què representaria una opció golista, ni l'opció d'armada, situeix en el teu llibre, però ni l'opció d'armada ni l'opció de Tarradellas, ni altres opcions equivalents a Tarradellas que podrien existir. I això et dona peu per a una reflexió ulterior d'algun tipus, és a dir, no plantejant necessàriament 700 planes, però sí, diguem-ne, de fil. I aquesta indefinició està també en el teu segon llibre, que rellegint-lo realment, doncs, m'he meravellat, com es poden meravellar tothom, i si ara Xavier volgués ens faria allò 20 minuts de resum del Pueblo contra el Parlamento, però tampoc acabes de definir què vol dir populisme. Què entens tu per populisme? Una definició operativa. Operativa, volem dir, allò, això no té que ser operativa a nivell dels grans manuals, però és operativa per al meu model. I aleshores vas sumant opcions populistes, dius aquesta, i una altra opció populista, i una altra opció populista, però què fa que unes opcions siguin populistes i unes altres no? T'ho plantejo aquí. No, jo crec que són bones preguntes i que no sempre són certes les respostes. El del populisme ara no hi entraré, no perquè no vulgui, sinó perquè ens n'anirem per les rames. El del golisme, jo crec que falta precisar-ho ara. Però jo també crec que la meva confusió ve donada per la confusió de les fonts, és a dir, contamina. Vull dir, aquí parlem de l'operació armada i segurament a una part de vosaltres us sonarà xinès, fonamentalment. A veure, de què estem parlant? Adolfo Suárez guanya dues eleccions, la del 77 i la del 79. La del 79 jo crec que és de març del 79. Aleshores, guanya les de juny del 77, es consolida i al març del 79 torna a guanyar. Però si des de l'any 77 al 79 tots són èxits, és la fase ascendent de la muntanya russa, les de març del 79 aviat comença a ser la fase de descens de la muntanya russa. I aleshores això fa que comencin a haver-hi uns refons molt diversos i per molt diferents i estranys motius. Diversos perquè el seu partit és un partit construït des del poder, agafant les xarxes del que se'n deia el Movimiento Nacional, agafat amb notables i per tant està mal cosit i hi ha molta gent que aspira a liderar-lo. Això d'una banda. Després els socialistes volen tocar poder, esperant treure millors resultats i no ho han fet. El tercer és que sectors importants de la patronal estan descontents. En aquells moments l'atur comença a ser molt important, està sobre, crec que ara estic parlant de memòria, un 13-14%, no és una tonteria. La inflació ha crescut i aleshores comença a haver-hi un neguit perquè a més es fa el soniquete. Diu, Suárez está gobernando para la izquierda con los votos de la derecha. Això és el que diuen els crítics. Finalment hi ha els militars en aquells moments han anat acumulant
massa crítica contra Suárez perquè fan una reunió a l'any 77 i Suárez es compromet a no legalitzar el Partit Comunista i en canvi l'acaba legalitzant a l'abril, no sé si a setembre del 76 o desembre del 76, Suárez acaba legalitzant el Partit Comunista a l'abril del 77 i els militars es senten enganyats. No se sap ben bé què es va dir en aquella reunió, és a dir, es diu que Suárez va dir tal com té els estatuts del Partit Comunista, ara no serà legalitzat o ara no es contempla que sigui legalitzat. Com que es va legalitzar, això va ser el gran greuge militar. Però s'han anat sumant més greuges i sobretot hi ha un tema que l'hem d'entendre que és el d'ETA. ETA, el moment que mata més gent, és l'any 80. ETA, el moment, si mireu la gràfica d'atemptats d'ETA, crec que hi ha un atemptat cada, o una víctima mortal cada 36 hores. És una cosa que cap règim democràtic pràcticament podria suportar. Aleshores, tot aquest mar de fons al final acaba cristal·litzant amb una solució que és una fracció de diputats de Suárez, el Partit Socialista, Aliança Popular i, eventualment, algun element del PC, però això no queda mai clar, amb sectors de l'empresariat i eventual suport del Vaticà i dels Estats Units, acceptarien un govern del que se'n diu de concentració o de coalició presidit per un militar que és Alfonso Armada. Alfonso Armada havia estat el secretari de la Casa del Príncep. I aleshores, com arribaria Armada al poder? Doncs a través d'una moció de censura que presentarien un grup de diputats i aleshores el candidat no seria un diputat, seria un militar. Aleshores, Suárez veu la maniobra i dimiteix. Dimiteix el gener del 81. Per què dimiteix? Dimiteix d'una banda per posar un candidat, que és Calvo Sotelo, i dimiteix pensant que tornarà per aclamació en un congrés del seu partit com ha fet Felipe González. Això dinamita el cop d'Armada. On vull anar a parar? I ara acabem. Aquí hi ha dos grans abanderats del cop d'Armada. Un és Armada, que és un militar que ha passat per la divisió azul, i l'altre és Josep Tarradellas. Josep Tarradellas, aleshores, el golisme de Tarradellas és polític, és admirador de Gol, unitari, de l'home que està per damunt de tots els partits, del sentit d'estat. I Armada és un militar que ha vist que de Gol ha triomfat políticament i que lidera el país. Aleshores, un té una visió de molt des de l'angle militar i l'altre la té molt des de l'angle polític. Això fa que tots dos facin aquest pla. Quan aquest pla es frustra, perquè Suárez dimiteix, Armada fa un pla B. I el pla B és un cop d'estat. És Tejero entre, ocupa el Congrés i aleshores jo em presento, ara estic fent la simplificació, però em voten com a president i salvo a tothom. Quin golisme hi havia aquí? Jo crec que el golisme, jo crec que tot això està agafat amb pinces, des del meu punt de vista, que hi havia uns quants que més o menys sabien el que volien i que hi havia uns quants que no ho sabien gens. I la meva conclusió, i això és el que explico amb el llibre, faig una mica del que se'n diu història contrafactual, perquè tothom diu, bueno, diu, si el, imagineu-vos, jo no sé si recordeu, Tejero segresta tot el Congrés. El pla d'Armada, el pla B d'Armada és jo entro al Congrés i em presento com a president. I si em voten, doncs jo soc el president i tothom cap a casa. I aleshores hi ha qui diu, bueno, diu, però a l'endemà s'hagués pogut destituir Armada i tornar a la normalitat. La meva visió del tema és que una vegada s'hagués investit Armada com a president, per molt segrestat que hagués estat al Congrés, hagués estat una mica complicat tornar cap enrere. Aleshores, dius, bueno, i quin golisme hi hauria hagut? Jo crec que això entràvem en un terreny allò totalment desconegut. Imaginem-nos un govern a l'any 81 format per l'UCD, pel PSOE, no se sap si pel Partit Comunista i per Aliança Popular, amb un gran tema que seria el terrorisme basc i, com es va veure després, les autonomies. Cap a on hauria portat això? Doncs probablement cap a un camí que avui ignorem, no? Però no, probablement no hagués portat amb una democràcia pluralista com la coneixem. Quin projecte golista animava? Pues jo crec que fonamentalment a Armada, en aquell moment, hi ha una font que diu que Armada, quan anava a proposar-se com a president, va dir, diu, és que si voy ahora al Congreso me votan como presidente. Clar, vull dir, això no és un gran projecte polític, a priori és jo, finalment, soc president, i de fet hi ha fonts que diuen que Armada es veia com una mena de carrera bis, no? Com un gran militar, allò que organitzava les coses. Jo crec que falta una definició de golisme, però també hi ha una certa confusió que és la que em porten les fonts. Què volien? Com, jo crec que tot és bastant confús. T'afegeixo un altre personatge en aquesta descripció que fas, que és un personatge molt ràpidament oblidat, que és Spínola, el 74. Exacte. Spínola és una figura que ve de la dreta, es situa en una posició de transacció amb esquerra, extrema esquerra, i permet
un canvi radical de situació. I s'ha de recordar que en una conjuntura molt delicada es dona considerable canxa a Espínola en el context espanyol. És a dir, Planeta treu el llibre polític d'Espínola en una edició de milers i milers i milers d'exemplars i es ven com a rosquilles. I no necessàriament es ven com a rosquilles exclusivament a l'esquerra. Hi ha una operació aquí que, en canvi, Sánchez Cervelló, que és el gran especialista a la transició portuguesa, no l'ha interessat de manera característica, com a home d'esquerres que és, la figura d'Espínola. Dura poc, però estem parlant d'una jugada que és molt semblant. Sí, és una bona reflexió. De fet, hi ha un militar que és Díaz d'Alegria, Espínola portava un monòcul, i sí. Díaz d'Alegria rep un sobre amb un monòcul. Com vulguem dir, com que era un militar liberal, diu, vols ser tu l'Espínola espanyol? Jo del fet aquí, amb aquesta xarxa de complicitats, hi ha també un dels valedors de l'operació armada, era el mateix rei Joan Carles. Aleshores, això ha generat tota una abundant literatura sobre si el rei volia el cop d'estat o no volia. Jo crec que no el volia. Fonamentalment. El que ell temia és que la impopularitat de Suárez acabés arrossegant la de la monarquia, i ell veia com a vàlid que hi hagués un govern socialista d'alternança perquè la consolidaria. Només volia dir que és, a mi el que més m'ha sobtat és aquesta conjunció, perquè el paper de Tarradellas en tots aquests fets ha quedat com molt en sordina, i potser a mi el que més m'ha creat l'atenció com a historiador és que si us mireu les biografies oficials de Tarradellas acaben quan plega de la Generalitat. I aleshores, en canvi, aquí hi ha, com es diu allò, un bon concert, un estrambote, em sembla, això, una part final bastant espectacular, que és quan Tarradellas juga amb un disseny gran a fer política a nivell estatal, que jo crec que fonamentalment és el que a ell li interessava, una rectificació de l'estat de les autonomies. No sé. Jo sé que sí, anem a parar aquí, portem una hora i mitja, però jo sé que el professor Pic tenia ganes de fer com a mínim una, jo crec que més d'una pregunta, i no sé si el professor Robledo també. És una pregunta per part meva, és una invitació, però no és una obligació d'aquestes protocolàries. Però aquí sí és l'oportunitat del professor Pic, si vol parlar, sobretot tenint alumnes seus, si vol parlar jo i fer alguna reflexió. Em sembla més oportú donar la paraula que vulgui preguntar i jo... Susa, bueno, és que la teva era la darrera. Estava tancant l'acte, bàsicament. Jo penso que tu vols la pregunta. Algú vol preguntar? No, jo només una cosa que no sé si té resposta. Aquest procés de transició, alguns diuen que el rei era el piloto, el Suárez el que portava el timón, o sigui, en la teva opinió algú va portar el control de tot això? Era un camí més o menys que algú tenia un llibre de ruta, que diríem ara, o va sortir així perquè va sortir? Bueno, això més o menys ho han explicat, és a dir, el rei vol anar cap a un horitzó de democràcia pluralista, el que passa és que ningú té clar els límits. És a dir, per exemple, al principi el Partit Comunista no està gens clar que hi sigui, per dir-ho d'alguna manera, no? I a més, fins i tot en els dissenys que hi ha a l'època, doncs hi havia una situació a la italiana, una democràcia cristiana, que això explica que Unió Democràtica vagi al marge de Convergència a les primeres eleccions, i que els grans partits serien la democràcia cristiana i el Partit Comunista. Inicialment hi ha un full de ruta que és molt vaga, que és anar allò que se'n diu de la ley a la ley, no? Passant-ho sempre per la ley, que és acabar amb la legalitat franquista sense vulnerar la legalitat i acabar amb una democràcia. Ara, els horitzons de com havia de ser aquest règim, les autonomies que havia de tenir, tot això estava com molt desdibuixat. Això és el que a mi em surt i és el que més o menys ha anat apuntant tothom. Diguem-ne, no se sap on es vol arribar, se sap d'on es vol sortir i se sap més o menys que es vol anar cap a una democràcia. Ara, els límits d'aquesta democràcia i els contorns que ha de ser són molt difusos. I és cert també, jo en el meu llibre, encara que parli molt de la contrademocràcia, d'una mena de crònica alternativa, jo crec que va ser molt exitosa la transició en termes globals, diguem-ne, tenint en compte com hauria pogut ser. Però tornant a la pregunta, jo crec que se sap d'on es vol sortir, però no es té clar com es vol arribar, en quines condicions i quins són els límits del punt d'arribada.
I això és la meva impressió. Has parlat d'arguments dels punts més conflictius, no? De que eren quatre, i m'agradaria saber si es podria considerar també un quin punt al territori gallec, a l'exèrcit guerriller i tot això. Sí, jo aquí surt esmentat el cas del, com es diu, el Povo... Sí, el Povo Sebe. Sí, no, el Povo... Ai, ara no surt. Unió de Povo Galego, que va arribar a tenir una... Sí, va tenir una guerrilla. No arriba a tenir pes, és a dir, en el que és la dinàmica, en el que és la dinàmica dels esdeveniments. A més, el que em va sobtar més és que el grup important, ara no surt el nom del líder, el que és recordat sempre com a, entre cometes, com a icona dels independentistes, aquest grup armat gallec està infiltrat pels serveis d'intel·ligència. És a dir, és un infiltrat d'ETA que acaba infiltrant el moviment gallec que demana ajuda, entre cometes, o col·laboració a ETA. Per tant, com a arrelament o com a presència, no arriba, en el que és la dinàmica global, no arriba a influir. Doncs en aquesta època era més important el sobiranisme canari que el gallec? No, el sobiranisme canari, no. El sobiranisme canari, això ho explica molt bé, com es diu, el fundador d'ETA, ara no em surt el nom, el que va estudiar a Oxford i va conèixer Batista i Roca, ara no, és històric. Ara, sí, el Llorenç de Madariaga ho explica molt bé. Eren situacions totalment inverses. M'explicaré. ETA tenia, entre cometes, ara estem parlant del franquisme, al final del franquisme, ETA tenia arrelament al territori, tenia cobertura, tenia escamots i tenia gent disposada, entre cometes, a matar. I, en canvi, l'MPAIAC tenia una icona que era l'Antonio Cubillo, una organització molt feble i molt infiltrada per la policia, però en canvi tenia una agenda de contactes internacionals espectacular. Tot el que era la OUA, l'Organització de la Unitat Africana, estava per Cubillo. Cubillo va, per entendre'ns, Cubillo va a Xina i el rep Mao. Cubillo coneix el Che Guevara i, segons Cubillo, ell fa una cosa que és, quan comença a posar petardos, diu que això és l'estratègia de les pulgues, que és fer com... convertir l'estat com si fos un gos amb moltes puces que tota l'estona s'està movent. I segons ell això li diu en Che Guevara. No sé si li diu, però ell coneix el Che Guevara. Em refereixo que són com dos antítesis. Un moviment que té organització al darrere i té impacte en el territori, i un moviment que no té impacte en el territori o arrelament en el territori i en canvi té una agenda de contactes internacionals i una projecció espectacular, que això és una mica el que intenta, el que Enric ha trobat tan... D'acord, moltes gràcies. Sí, no sé si té molt sentit la pregunta, però estava pensant que en aquesta mateixa època no és només una època de violència política a Espanya, sinó també a Itàlia, amb la Brigate Rosse, Inari, la bomba de l'estació de Bologna, el sequestro d'Aldo Moro, a Alemanya, la Baader-Meinhof, a Irlanda del Nord i tot allò que eren les troubles i la ira. I m'estava preguntant si aquesta temporada de violència política no era només el que té a veure amb la transició, sinó també amb una època de violència terrorista i política generalitzada a tota Europa. Sí, la pregunta és molt interessant i molt pertinent. De fet, en el llibre això surt, és a dir, això són els anys de ploma espanyols, i aleshores el que jo proposo de que aquesta violència va estabilitzar, desestabilitzant, en el fons són les lectures que comencen a sortir arreu d'Europa. Per exemple, l'assassinat d'Aldo Moro. Aldo Moro és assassinat quan es proposa impulsar allò, el compromís històric. És assassinat Aldo Moro i s'acaba el compromís històric. Aleshores, les interpretacions que sorgeixen de la violència política, per exemple, a Bèlgica. A Bèlgica hi ha un cas que són dos tipus de violència, no m'extenc, ho resumeixo molt ràpid. A Bèlgica, en aquests anys, als anys 80, d'una banda, hi ha les cèl·lules comunistes combatents, que és un grup armat maoista, que es dedica a fer atemptats, i d'altra banda hi ha uns escamots criminals que mai han estat identificats, que es diuen els assassins folls del Brabant Való, que són uns escamots que arriben els divendres a la tarda als supermercats, entren a dins del supermercat, disparen, literalment allò que se'n diu a bocajarro, metralladora, contra la gent, tots des allà en el pric a comprar i et maten. No s'han arribat a trobar mai, no s'han arribat a identificar mai qui van ser aquests assassins folls, però les interpretacions d'aquesta violència el que diuen és... Què es buscava en aquells moments? Sobretot es buscava reforçar
l'estat belga, que era el cor, no? El cor de l'OTAN, el cor del Parlament Europeu. És a dir, aquesta tesi que hi ha aquí no innova en relació al que s'està dient, sinó fonamentalment tendeix a corroborar o a refermar una reinterpretació de tot el que passava. En aquells moments semblava que tot se n'anava pel pedregar. Un mires després, 40 anys després, i dius, no, en realitat, en lloc d'anar-se'n pel pedregar, el que va fer va ser que tot s'apuntalés. Però clar, en aquella època era molt difícil percebre-ho així. Bueno, només per al·lusions, m'ha encantat la teva exposició i per mi, que encara tinc memòria, m'ha refrescat molt els records. No, la meva pregunta és simplement si tu fas alguna exposició de la historiografia de la transició a Espanya, de la visió més o menys canònica, no? Que sempre s'ha pintat com modèlica. No? I si estàs en la línia, ja has citat el llibre de Sophie Babi, també jo crec que ha sortit una altra en Biblioteca Nova de Chaput, no? I altres autors. Aleshores, tu parles de la visió canònica de la transició i qual és la teva opinió, en tot cas, d'aquesta mitologia que, per exemple, en expressió d'Álvarez Junco en algun moment ha dit que bien se hizo aquello, no? Alguna cosa així, no? Uh-huh. Jo, la pregunta està ben plantejada. Jo crec que jo no m'hi extenc gaire, està al principi, la introducció es diu la transició amada o armada, perquè planteja precisament aquesta dicotomia a la introducció, però és, hi ha una visió canònica que diu que va ser tot fantàstic i aleshores hi ha la contravisió que diu que va ser tot catastròfic. Aleshores, on em situo jo? Doncs jo em situo amb un punt de vista intermig, en quin sentit? Jo crec que les coses van sortir raonablement bé, veient el punt de partida que hi havia, que era un exèrcit que ho controlava tot. I una de les coses que em va impressionar diu, oh, per què no es va fer una ruptura? No es va fer una ruptura perquè l'exèrcit tenia, cada capitania general, plans per ocupar la ciutat si passava alguna cosa, amb la qual cosa fer una ruptura era molt complicat. I anant cap a la pregunta, jo crec que no és modèlica, però jo crec que és relativament exitosa i té prou èxit per en uns pocs anys passar una inserció al context internacional com la que vivim, amb una democràcia plena, on hi ha totes les organitzacions, això té èxit. Ara, què és modèlica? Jo crec que no és modèlica. Què és exportable? Jo no crec que es pugui exportar precisament pel pes que té la violència. És a dir, s'hagués legalitzat el Partit Comunista si no hi hagués hagut l'atemptat de Totxa? És un dubte raonable. I aleshores, pel que fa a les visions canòniques, jo crec que en aquests moments hi ha dues visions canòniques. La més geogràfica, que diu que això va ser modèlic i exemplar, però també hi ha una visió des de l'esquerra, no? Que diu que això doncs, era manifestament mejorable, que tot ve de l'època, i pel que fa a les dues interpretacions hi m'he trobat amb el mateix problema. Una que posa molt l'èmfasi des de dalt, una que posa molt l'èmfasi en tot el que va ser l'altra, entre cometes, transició, moviments veïnals, l'esquerra de l'esquerra, etc. Però en canvi el tema que jo tracto, que és el de la violència, queda en una terra de ningú. Ningú té interès en reivindicar això, l'extrema dreta per motius obvis, ETA per motius obvis, el grapo perquè no té un paraigües al seu voltant i per tant la violència que és important no té ningú ha reflexionat sobre l'efecte perquè entre cometes ningú l'ha estudiat. I aleshores jo crec que tenim dues, jo crec que no hi ha una visió canònica, hi ha una visió oficialitzada i una contraoficialitzada i un parla de dalt i l'altre des de baix. Però dius, bueno, i tot això on va parar? Pues, al terra de ningú. Aleshores, jo crec que, com sempre, és a dir, ni és modèlica ni és exportable. Jo, una mica, per situar-nos, una de les frases que poso aquí és la de l'Andrés Casinello, que és una mica la que guia el llibre, que no és ni arriba ni abajo, diu algunes coses és millor que no se sepan nunca. Això és el que ell diu com a dirigent dels serveis d'intel·ligència. Bueno, pues, aquest llibre, una mica, és el que intenta veure és què és el que no se sabia tant, no? I aleshores queda tot més desdibuixat i sense extendre'ns. Per exemple, els socialistes són, el Partit Socialista és tutelat o s'estableix una interlocució amb el Partit Socialista Obrer Espanyol del Felipe González en època de Carrero. I Carrero ho sap. I Carrero sap que s'està parlant amb en Ramon Tamames, que el considera el comunista castizo, el comunista canyí, diguem-ne. Aleshores, a veure, tot, quan tu poses el microscopi molt de prop, la cosa ja no té unes formes tan cantelludes, sinó que comences a entrar doncs, en unes zones de contorn, sense que puguem parlar de que hi havia apertura, ni per democràcia, ni per transició, però tot queda com un punt més diluït, més un món més d'ombres, no? No sé si t'he contestat.
Home, APM. Primer de tot, felicitar a tots dos, som Rico Soler de Cal i Antibé Casals, m'ha semblat magnífic, i de fet, jo no he llegit la trilogia, però sí que he llegit aquest darrer llibre i a mi em sembla una gran aportació sobre la transició espanyola per tot el que s'ha explicat. Només em permetria, doncs, si l'hagués de presentar jo, parafrasejant un altre professor que ara... no ve el cas, que el llibre es podria titular El miracle espanyol. De fet, seguint l'explicació que has fet, El miracle espanyol, perquè des del 73 fins al 81 hi ha tantes possibilitats que tot vagi malament que surti bé és pràcticament un miracle, per tot el que estàs explicant, des de l'atemptat del Carrero Blanco, que el professor Casals està molt en contra de les opinions conspiratives, però ell mateix explica doncs, que en l'operació Ogro, que fan els mateixos etarres, el llibre que promocionen els mateixos etarres, expliquen que hi ha dos senyors que no saben qui són, que un els diu la trajectòria que continua que segueix ara dir el cotxe de Carrero Blanco, i un altre els lloga i els regala el pis des d'on comencen l'entresol, des d'on comencen a acabar i porten a l'explosiu. Molt curiós, vull dir, ja sé que això de pensar de conspiracions està malament, jo no dic que sigui la CIA o sigui el KGB o siguin els serveis secrets franquistes, que com expliques no tenien una agència sinó que en tenien 17. Vull dir, per tant, és molt difícil no dir, però que algú els va ajudar sembla que és bastant clar. I estic parlant del 73, però el mateix que has dit del 73 ho podríem dir del 77, o podríem tornar a dir dels fets dels carlins, o podríem tornar a parlar del 81. I després hi ha el tema de Radelles, però aquest deixem-ho estar, perquè abans ja em queia antipàtic, ara ja em queia antipàtic al quadrat, i abans no entenia què feien els intel·lectuals socialistes defensant la figura de Radelles, i ara encara ho sé menys. No sé si és una pregunta, però és una reflexió. Però per remarcar que és un llibre que m'agrada moltíssim i que aconsello a tots que es llegeixin, i si vols contestar, vols contestar. Bueno, no, jo agraeixo, a veure, jo us agraeixo a tots la presència i l'atenció, vull dir això per endavant. Agraeixo molt el fet que m'hagueu convidat i agraeixo molt la presentació d'Enrico Celay. Jo el llibre... pot ser llegit, si teniu paciència i n'aneu especulant, pot ser llegit com una interpretació conspirativa. Tot hi havia forces profundes amb què estaven dirigint els esdeveniments, però si mireu el llibre, en realitat el que et surt és un caos bastant particular i des del meu punt de vista hi ha sectors de l'Estat diferents, en un cas serveis d'intel·ligència, amb altres de cossos policials, amb altres militars, que mouen peces i que tenen resultats diversos. Hi ha una gran intel·ligència que ho mou tot? No, jo crec que no. Ara, que s'explica tot per casualitat? Tampoc. Aleshores, una mica el llibre el que intenta posar és aquestes dinàmiques de serveis policials, de serveis d'intel·ligència que tenen certa autonomia i que és molt difícil de copsar. Aleshores, jo m'he limitat a consignar-ho i ja està. Jo per mi, crec que és molt tard i que tothom deu tenir moltes ganes de marxar, jo us agraeixo molt a tots l'atenció. Bé, doncs amb això aixequem la sessió, donant les gràcies al professor Xavier Casals per la seva extraordinària claretat i pel seu treball. Gràcies.